Considereu també sorprenent, valgui la redundància, que precisament abandonin aquests tres consellers al govern, però que, en canvi, no es trenqui també definitivament la federació? És a dir, que l'anunci s'hagi fet de l'abandó del govern, però no de l'abandonament d'aquesta federació, digues. Que és una mena de fractura, però de mínims. No? És, com, és una fractura de mínims, com veure, a veure com s'acaba desenvolupant. No? El Convergència li dona un ultimàtum i ells reaccionen davant aquest ultimàtum. A veure, jo crec que, sincerament, qui ha trencat aquesta confiança no ha estat en Duran, eh? Jo crec que qui ha trencat la confiança entre la federació ha estat més aviat el president Mas, canviant de companys de viatge durant tots aquests darrers anys. Ja es va veure en les eleccions europees que fins i tot el president Mas va oferir que podia trencar amb Unió sempre i quan anessin junts Esquerra Republicana i Unió. És a dir, que qui ha trencat la confiança Duran mai ha renegat del procés, ben al contrari. Ell fins i tot s'ha fet partícip sempre i quan hi portés doncs, el que era una la sobirania nacional, la màxima expressió, sempre i quan hi hagués unes garanties jurídiques, una seguretat jurídica, i ell sempre ha anat amb aquesta posició. Es fa la consulta interna per ratificar el full de ruta i el que sembla és que, encara que sigui per un estret marge, no es respecta. Si aquesta pregunta hagués estat per el referèndum de la independència, ho respectaríem pel 51% o no ho respectaríem? Llavors jo el que vull concloure és que aquí hi ha uns fets que són una consulta que ratifica la postura que sempre semblava que tenia Unió i que ara el que crec que s'hauria de fer és, com ells sempre han volgut, dialogar, seure el comitè de Convergència, seure el comitè d'Unió i arribar a una transaccional, perquè si no es pot portar de bones maneres aquesta trencadissa, d'alguna manera, com serà, com deia algun tuit per aquí, com serà la trencadissa amb Espanya? Jo crec que qui ha esquerdat verdaderament les costures de Convergència i Unió són els resultats de les eleccions municipals de fa unes quantes setmanes, i evidentment hi ha molts nervis a Convergència i Unió perquè els resultats i la pèrdua gran de poder que pateix la dreta al nostre país doncs, no va d'acord amb l'element de primera volta plebiscitari en què Artur Mas havia situat les eleccions municipals i, per tant, diguem, el canvi a Barcelona constitueix un canvi d'època i la crisi profunda de Convergència i avui és la fi d'un règim a Catalunya, de manera molt clara. I no tenen altra explicació possible també el fet que hi hagi un joc de cadires important entre dirigents d'Unió Democràtica. Pau, perquè, si no, gent que ho ha estat tot en política, que han fet de la política la seva professió, com el senyor Duran, doncs, que dorm cada nit a Madrid a l'Hotel Palace, perquè si ell s'hagués de dedicar a professor, en paraules seves, no sap de què menjaria, o, per exemple, la senyora de Gispert, que està acabant la seva carrera política a la presidència del Parlament, però mai ordenant una sessió del Parlament, ha tingut l'entusiasme que ha tingut aquestes darreres dues setmanes en defensa d'una legítima d'una posició a dins d'Unió. Per tant, aquí el que hi ha és una recol·locació de la gent que ha viscut de la política al nostre país durant 40 anys. I encara Joan Ortega, que està causada per la consulta del 9N, amb ella sí que li surt molt car, eh? És una de les intentes sobreviure. Calma, tranquil·litat. Afra, sisplau, insisteixo, Josep Antoni Duran i Lleida, aquests dies ja, de fet, a través de Twitter, crec que ha trobat a faltar, deia, falta de diàleg per part de Convergència Democràtica, però peti qui peti, ara mateix, els tres consellers estan ja fora del govern. Sí, Afra. I no respecte a la reflexió que tot just Pau feies, vull dir, la relació, la coalició Convergència i Unió ja fa 10 anys que està trontollant tard o d'hora, havia de passar més, de 10 anys. En un matrimoni, 35 anys, 37 anys. El divorci ja era més que anunciat. Però més enllà d'això, i tenint en certa mesura, estan d'acord en les diferents reflexions que s'han traslladat, només trasllada el fet de per què abans del 27S i per què després de les municipals. Vull dir, hi ha una veritable pretensió de voler fer mal al procés, inclusiu o no inclusiu, del senyor Mas per part d'Unió, només traslladar aquest dubte, perquè, clar, per què ara, en aquest moment? Saül, Gerard, teniu resposta? El Gerard encara no ha intervingut en aquest sentit. Darrera pregunta que us volia formular també a tots plegats, eh? Això beneficia, potencia, reforça el procés, sí o no? Tenim clar ara mateix qui remaria a favor i qui no, en aquest cas? No beneficia. Gerard, bueno, jo crec que cal esperar, aviam com acaba evolucionant, no? Perquè una sortida mitja, sí, no, jo crec que podem fer molts judicis, però el millor que podem fer és esperar i veure què acaba succeint realment, no?
La veritat és que jo crec que ningú s'esperava aquest escenari de... És el pitjor resultat que hagués pogut tenir Unió, no? El 50-50, perquè llavors no guanya ningú, sí. No mana ningú, és allò de les mitges tintes que mai ajuden i menys en una situació sí, política, però, no? Però tot i així, el posicionament... A partir d'aquí, fixeu-vos... No, i fixeu-vos que a les lectures que he pogut fer aquests últims dies, doncs també és una ruptura a mitges. És a dir, sortim els consellers del govern, però en canvi... No hi ha, diguem-ne, els ajuntaments es mantenen, els diputats donen suport al govern, o sigui, també és una sortida a mitges, no? És la traducció a mitges del resultat del diumenge. Jo val a dir una cosa només, un apunt, eh? A veure, tot just, des de l'estat espanyol, Mariano Rajoy contínuament està atacant, i diferents forces polítiques estan atacant el procés del senyor Mas com a procés no inclusiu, no s'obre el diàleg, no? I de sobte surt Unió dient que hi ha hagut un ultimàtum de 72 hores per si estàs o no estàs. Sota el meu parer, no ajuda. No ajuda perquè, precisament, s'ha estat atacant el diàleg, a la manca de diàleg per part de Convergència en el procés envers el Partit Popular al govern d'Espanya i, precisament, que surti el seu company de batalla dient que hi ha hagut una imposició, doncs no ajuda. Seria el moment perquè Esquerra Republicana entrés al govern català ara mateix? Ja s'han ofert. Pregunto. Sí, ja s'han ofert. Esquerra no s'ha ofert per entrar al govern, cosa que ha fet durant tota la legislatura, s'ha ofert per garantir la governabilitat i perquè el govern no pateixi en aquests mesos que queden per esgotar la legislatura. Jo crec que perjudica Convergència i Unió. Per mi la federació està morta, diguéssim. Sí. Aquesta federació ja és un cadàver, diguéssim. Sí. Però ajuda al procés. L'únic que em sap greu és que això mateix no s'hagi produït abans de les municipals, perquè segurament ara alguns problemes que hi haurà en alguns ajuntaments, alguns alcaldes, algun diputat provincial, alguna institució que es podia haver estat estalviat aquest debat perquè no és el seu focus d'atenció, ara això seguirà cuejant per culpa de que ha sigut a posteriori la ruptura i no abans de les eleccions i que l'elector no ha pogut votar, sapiguem ben bé, qui votava de la Convergència i qui votava de Unió. Però pel procés jo crec que no és dolent, perquè el PSC ha patit i està on està. En l'àmbit de la dreta, Ciutadans i el PP, diguéssim que competeixen per un votant. L'esquerra, diguéssim que ho té, és diferent la situació. I en algun moment havia de passar que Convergència i Unió aclarissin i es miressin al mirall i diguessin que volien ser quan fossin grans. Això que comenta el Saúl és, diguem-ne, l'únic aspecte positiu de la situació que s'està vivint en els darrers mesos, no en el si de Convergència i Unió, sinó en el si de la política catalana. És a dir, la tendència cap a una major claredat que fins ara no hi havia hagut. L'any 2012, Convergència i Unió guanya unes eleccions amb un programa en què no parla en cap moment de la secessió, de la independència. És cert que hi havia electors que, efectivament, votaven la federació per la seva deriva independentista, però no podíem assegurar que fos un partit nítidament independentista. Ara, Convergència ha fet una aposta, em sembla, cada dia més clara cap a la independència, i Unió, sembla que la direcció d'Unió no pot anar de bracet d'un partit que porta en el seu programa polític, en el seu programa electoral, la paraula o la pretensió de la independència. Però en principi, en aquests 37 anys. Se suposa que ara, el 2015, a les eleccions del 27-S, si se celebren al final, se suposa que portarà, efectivament, la paraula independència o el concepte... Però llavors hi haurà un sector de dreta catalana no independentista. Estava veient un tuit de l'Aurora... Estava veient un tuit ara mateix, l'havia sobreimpressat en directe, de l'Aurora Madaula, no sé si el podem sobreimpressar una altra vegada, a la qual saludem afectuosament des d'aquí. Ara mateix està treballant ella a Boston. Diu, mira, mare meva... Pau, crec que va per tu directament. Diu, mare meva, aquests d'Iniciativa / Podemos o / Podemos cada dia van més perduts. Aprofitant que volies fer l'última intervenció, si la vols... No, si la vols saludar que també m'atacaran, i és que respon als nervis dels quals parlava i que veuen que a mesura que es van enfonsant políticament... Però Pau, no t'ho diu l'Aurora, t'ataca, t'ho diu un tau. No, evidentment que és un atac perquè conec perfectament, diguem, a quins postulats ideològics respon la seva piulada. En tot cas, estan molt nerviosos perquè saben que a mesura que es van desfent, es van generant, diguem, alternatives sòlides. I, per tant, jo crec que avui també és un bon moment perquè, a part que Unió surti del govern, Esquerra Republicana replantegi amb qui aquí està donant suport parlamentari. I una altra qüestió, pel que fa al procés, jo crec que cada dia és més evident que tot el que no passi
per un procés liderat per les polítiques d'Artur Mas, avui en qüestió al Parlament en termes de salut, per exemple, és enfortir el procés. Que no es tot el que no passi tema, per un procés liderat per les polítiques de Mas enforteix el procés. Senyors, seguim endavant. Per cert, avui estem molt contents que estigui amb nosaltres el president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, el Gerard Esteve, perquè el següent tema té vinculació directa amb l'esport. Parlem d'una controvertida decisió del nou govern municipal sobre també un projecte també controvertit i polèmic. Parlo de la renúncia a la candidatura Barcelona-Pirineus pels Jocs Olímpics de l'any 2026. Jocs Olímpics d'hivern. Escoltem, si us plau, quins han estat els motius per prendre finalment aquesta decisió que agrada a alguns i no agrada gens a d'altres. Mireu. Barcelona diu adeu als Jocs Olímpics d'hivern de 2026. L'equip d'Ada Colau ha pres la decisió de retirar la candidatura a les Olimpíades, diuen, perquè es tracta d'un projecte que no té prou consens popular, però també perquè ells aposten per l'esport base. Aquest tipus d'esdeveniment no és un esdeveniment prioritari ara mateix. Nosaltres creiem que els esports, els esdeveniments esportius que hem de tirar endavant han de tenir a veure amb el context mediterrani de la ciutat. Han de ser esdeveniments molt pactats amb totes les entitats esportives, les entitats socials que hi puguin estar implicades. Podríem dir que la decisió del nou govern no és sorprenent. Iniciativa per Catalunya, ara dins de Barcelona en Comú, sempre s'ha mostrat contrari a aquest projecte. Va estar en contra quan formaven part del govern municipal i eren socis del govern socialista de Jordi Hereu, l'alcalde que va engegar la candidatura de Barcelona als Jocs Olímpics d'hivern. I també quan estaven a l'oposició, amb Xavier Trias al capdavant de l'alcaldia. Precisament Convergència i Unió ha qualificat la decisió del nou govern municipal de mala notícia. Era una manera de promoure el Pirineu i sobretot era una manera de que la gent del Pirineu tingués també més treball i hagués més ocupació, tant al Pirineu com també a la ciutat. Creiem que això és una llàstima, que es prenguin decisions d'aquesta forma unilateral i demanem que es reconsideri. És una bona o una mala notícia que Barcelona ja no sigui candidat als Jocs Olímpics d'hivern de 2026? Bona, insisteixo, bona, mala notícia, la celebreu sí o no. Per cert, alcaldes del Pirineu, com per exemple el de la Seu d'Urgell o de Puigcerdà, ja han lamentat la decisió i han demanat una reunió de caràcter urgent precisament a l'alcaldessa per explicar-li exactament quins creuen que serien els motius pels quals s'havia de mantenir aquest projecte. I també ha respost el fins ara alcalde de Barcelona, Xavier Trias, a través del Twitter. Ho vull llegir textualment per no equivocar-me. El primer diu: els Jocs Olímpics d'hivern són una aposta de país a favor del futur del Pirineu i de la seva gent i que en cap cas va en contra de l'esport base. Segon tuit també que ha penjat ell, diu, també ha dit que la renúncia de la candidatura és una mala notícia perquè la capital del país dona l'esquena als pobles i a ciutats també de Catalunya. Èrica, Gerard, si us plau, una miqueta perquè et toca de ple amb l'àmbit esportiu, un dia per celebrar, un dia per oblidar. És un dia trist, que esperem que sigui una, diguem-ne, una anècdota i que es pugui reconsiderar totes aquestes posicions. No, jo crec que per diverses qüestions, i m'agradaria exposar-ho, la primera pel tema de formes, no? Nosaltres, el mateix dilluns, li vam enviar una carta a l'alcaldessa posant de manifest què significava el sector esportiu. Jo vull recordar que nosaltres, com a Unió de Federacions Esportives de Catalunya, a mi m'agrada dir-ho així, som el Robin Hood de l'esport. Què vol dir? Som entitats sense ànim de lucre, que reinvertim tota l'activitat i tots els diners a l'activitat de base i que el que procurem, precisament, és ajudar aquesta funció social i sostenible de l'esport, no? Per tant, no som ni empreses ni gent que volem guanyar diners amb això, sinó tot el contrari, som la base i la promoció de l'esport i aquells que pateixen més, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres el dilluns li vam enviar una carta a l'alcaldessa, carta que no ha sigut resposta, en el que nosaltres li posàvem en valor al sector esportiu, li dèiem, escolti'm, alcaldessa, aquí a Barcelona es genera més de 2.500 milions d'euros a les empreses i al sector esportiu en general, hi ha més de 2.500 clubs, tenim 70 federacions, tenim una projecció internacional, treballen més de 45.000 persones assalariades a Barcelona amb el sector esportiu, més de 45.000 voluntaris, hi ha més de 900.000 persones, 45.000 directament, i tenim més de 50.000 voluntaris al llarg de tota la ciutat. Practiquen esport més de 900.000 persones a la ciutat de Barcelona, o sigui, pràcticament més de la meitat. Tenim 126.000 nanos que estan fent esport i els grans esdeveniments el que fan és precisament ajudar i tirar i promocionar tot això, no? Per tant, el primer disgust és precisament el que ells volen, ells han dit, o l'alcaldessa ha dit, que el que pretenia era parlar amb la gent, escoltar la gent i estar a prop de la gent. La primera mancança és que es prenen decisions estratègiques a nivell d'esports
i no ha escoltat a la gent. I nosaltres li hem demanat i li hem intentat posar en valor això, no? Però no ens ha volgut escoltar, no hem tingut cap mena de reunió, no hi ha hagut, per no haver-hi empret aquesta decisió, i no hi ha ni nomenat un comissionat d'esports en aquests moments, es van nomenar diversos comissionats, però el d'esports no es va nomenar. S'ha pres aquesta decisió, jo crec que més per un caire més de populisme que sí, no d'una realitat. Complint el programa moment, electoral, és, no, no, el no, té, el, és el que té guanyar unes eleccions. El programa electoral, que jo me l'he llegit, no sé si te l'has llegit sí, tu... Sí, això, tots els debats electoral, on se'ls havia preguntat havien manifestat la mateixa opinió. Programa electoral, opinió. Un moment, el programa electoral, el programa electoral no diu, el programa electoral, quan s'escriu, no diu que es donarà per acabat els Jocs Olímpics. El programa electoral diu que els grans esdeveniments han de servir per ajudar a la base i que han de tenir aquest respecte. I nosaltres això ho exigim. I ho exigíem a l'època socialista i quan manava iniciativa amb exemples com la Barcelona World Race, que va ser una autèntica barbaritat a l'època en què hi havia el bipartit, en el que, i quan dic bipartit és socialistes i iniciativa, esdeveniments que aconseguien milions i milions i milions d'euros i van ser incapaços de donar ni un euro a la base, i el que ens sap greu és que un esdeveniment que precisament s'havia basat en la base, en ajudar la base, no se l'ha tingut en compte, i a més es perd una inversió de més de 2.500 milions d'euros a Catalunya en els pròxims anys. Que l'Ajuntament, sabeu quan els hi hagués costat? Quan? Màxim, 50 milions d'euros. I no 50 milions d'euros per invertir a la resta de Catalunya, sinó 50 milions d'euros per invertir a la pròpia ciutat. Perquè vull recordar que els jocs d'hivern eren uns jocs bipolars, i quan dic bipolars és que hi havia dos grans seus, una, la de gel, i per tant quan es parla de Mediterrani, Barcelona és mediterrània, i totes les activitats de gel es feien aquí a Barcelona, i per tant es transformava també urbanísticament i es transformava també la ciutat des d'aquesta perspectiva, i després hi havia els de neu. En aquesta inversió de 2.500 milions d'euros hi havia 1.100 milions d'euros de fer els jocs, de fer-los, de l'ordinari de la... I acabo, perdoneu, però és que tenim... Home, és hi ha molts arguments. Sí, sí. Hi havia més de 1.200 milions d'euros de l'ordinari dels jocs que s'autofinançaven sense un euro públic ni de l'Ajuntament. Fer els jocs era gratis per les administracions. Això és veritat. I ho saps perfectament. El que hi havia era una part d'inversió en infraestructures que valia, pujava, i tinc la xifra exactament, 1.400 milions d'euros, dels quals 750 venien de l'Estat, 260 venien de la Generalitat, 325 venien dels privats i l'Ajuntament només havia de posar 50 milions d'euros. No s'ha tingut en compte el sector. Només 50 milions d'euros. No s'ha tingut en compte el sector, perdona, Pau, amb una inversió de 2.500 sí. milions d'euros al nostre territori, amb el valor que això suposa. Sí, però resulta que ha prioritzat fer un pla de xoc contra la malnutrició infantil, l'Ajuntament, avui. Sí, però... És una qüestió de prioritats. Pau, si acabes i aconsegueixis sí. que em recuperi del mareig de xifres que has fet... Bueno, si vols te la repeteixo, Si tens rebatre, la més gran que has donat ha estat 900.000 persones que fan esport a la ciutat de Barcelona. Jo també faig esport a la ciutat de Barcelona. Les has situat totes, diguem, en l'embranzida d'uns Jocs Olímpics d'hivern. En tot cas, en fi, no es pot apropiar la voluntat de la gent d'aquesta manera, perquè a la ciutat de Barcelona la ciutadania no s'ha expressat de manera directa sobre aquesta qüestió. Quan jo parlo de 900.000 persones, poso en valor el que representa el sector esportiu a la ciutat de Barcelona. I per tant, quan tu parles del sector esportiu i parles quanta gent practica esport a Barcelona, doncs la xifra són 900.000 persones. No és que aquestes 900.000 persones estiguin apoyant la candidatura, sinó que hi ha 900.000 persones. Respectem els tons. La primera condició per poder repartir riquesa és generar-ne. Si no som capaços de generar riquesa, no en podrem de repartir riquesa. Amb els grans esdeveniments ja sabem com s'ha generat riquesa, amb una precarització massiva de les condicions laborals de les persones. Què ha transformat la ciutat de Barcelona? Això ha estat una constant en tots els grans esdeveniments que s'han produït en aquesta ciutat. Respectem els torns, no passa res. L'Èrica es feia una pregunta així sota boig. Perdona, Dani, si estic parlant, estic respectant el torn. Sí, no, espera't un segon. Feia una pregunta, és que l'Èrica ha demanat torn de paraula abans que tu, tranquil·litat. Ella deia, potser era una de les coses també que hauria d'haver posat el nou govern precisament en base a una consulta, no? Barcelona decideix o no decideix si vol tirar endavant. Jo he dit així una mica reflexionant en veu alta, que tu deies, per què
no es fa amb una participació més ciutadana. I dic jo, doncs per què no recupera de fer una consulta com fa per altres coses? Va. No va fer Barcelona com una consulta en 3 dies per veure... No hi ha l'acord no dels grups municipals per fer una consulta sobre això? Llavors hi ha un acord unilateral per retirar la candidatura pel 2026. Vull dir, tu estàs parlant... Fins al 2017 tenien temps per presentar-la. Vull dir, jo crec, sincerament... Fins al 2017, Barcelona no s'havia de presentar la candidatura. Fins al 2017, imagina't si teníem temps. Sense entrar en les xifres que em semblen tot respectables, perquè a més ho has documentat molt bé i ho saps perquè és la teva labor, no? I ho respecto molt i me les crec. Llavors, si jo me les crec, i això li vas expressar a l'alcaldessa perquè no se les creu ella, o almenys potser et truca... Potser no ha tingut temps de llegir-se també tot això, exacte, eh? Estic pensant, no? Aquest has donat en el quid de la qüestió. Temps. Llavors, no prenguem decisions importants amb una premura excessiva. Tu has donat en el quid de la qüestió temps. Si necessitem temps per consultar la ciutadania, si necessitem temps per estudiar les xifres i per saber si efectivament aquesta candidatura reportarà uns beneficis cap a la societat i cap al esport base, doncs no prenguem decisions tan precipitadament. Pau, no? Vinga, ara sí. No, moment, sense entrar, si és bona o dolenta. Dos apunts que jo crec que li interessaran al Pau. Els 50 milions es paguen a 8 anys, per tant no és una inversió anual de 50 milions d'euros, sinó a 8 anys. I la segona xifra que jo crec que és important és que la candidatura, i també la candidatura olímpica, que això té altres conseqüències que després entrarem, però la candidatura generaria, al llarg de tot el territori, però principalment a la ciutat de Barcelona, més de 80.000 llocs de treball. Per tant, creació d'ocupació per la gent de Barcelona. De la consulta dius que no hi ha hagut opció. Insistint, el pressupost ordinari dels Jocs Olímpics no costaven ni un euro per a la gent de Barcelona. I el sentit de capital de país, no, també. Vull dir, el sentit de capital de país, de fer de catalitzador. Estàs d'acord amb algunes de les apreciacions que s'han fet aquí? Potser es podia haver fet millor, potser es podia haver esperat el 2016-2017, com apuntava el Gerard. Escoltar el sector. Amb això tinc l'èxit tingut prou. Moment, Pau. Quan es prenen aquest tipus de decisions, jo crec que responen a la voluntat que s'havia expressat de fer-ho. I, per tant, quan se'ns diu, quan se'ns donen moltes xifres, el que se'ns pretén és, diguem, generar un mareig per tal que ens convertim en una mena de tecnocràcia i no discutim políticament de les coses. I això era un projecte que s'havia plantejat des de la política, en aquest cas des de l'Ajuntament de Barcelona. I jo crec que les prioritats en l'agenda d'aquesta ciutat canvien. I en l'agenda ambiental les prioritats no són generar macroinfraestructures al nostre país que deixin una petjada molt gran. Les prioritats com a Barcelona probablement són liderar la lluita contra el canvi climàtic de cara a la cimera del COP21 que hi haurà a París al mes de desembre. Les prioritats a Barcelona són lluitar contra el canvi climàtic. I en l'agenda ambiental hi ha moltíssimes altres coses en el nostre país que passen per davant d'organitzar uns macrojocs amb una crisi ambiental profunda com la que tenim. Jo, Pau, no puc deixar d'estar d'acord amb el que menciones, evidentment, però hi ha una cosa que sí, en certa mesura, em preocupa, que és que dius que s'han de mantenir aquelles coses que s'han dit, no? Des de la part de proposta. Vale, la senyora, i aquesta és una realitat, no diré si estic d'acord o no amb els Jocs d'hivern, eh? Però la senyora Ada Colau va dir que aquesta proposta es mantindria si hi havia un consens amb el sector. I no ha consultat el sector. Això ho va dir l'Ada Colau. I no ha consultat el sector, aquí el tens, eh? I ha destituït a l'Òscar Grau. Només diré això. Qui és l'Òscar Grau? Era el candidat, era el promotor. Hi ha moltes de veus, eh? En l'esport les veus també són plurals. Sí, però et pregunto, doncs, Pau. Jo puc buscar un representant de l'esport que tindran una opinió meridianament contrària a la seva. Llavors et pregunto, escolta, no ens podem apropiar d'aquesta manera les opinions. Fantàstic, ideal. Em pots deixar un moment? Depèn del que representis. Llavors, tot tenint en compte que sobre la taula, i aquí present, hi ha un agent destacat en l'àmbit esportiu i no s'ha consultat, a qui s'ha consultat? Bona pregunta. Ja que l'estàs defensant. Aquí s'ha defensat perquè... No t'estic donant opinió i no estic opinant perquè jo en el seu moment també vaig criticar molt la compra que es va fer de la pista de gel, us en recordeu, del Trias, la vaig criticar moltíssim, vaig criticar fins i tot, i vaig criticar fins i tot aquests jocs. Però més enllà d'això, si tu dius que mantindràs aquesta proposta, si hi ha un consens amb el sector esportiu, el que no pots fotre és els dos dies evitar el diàleg amb un dels agents. Vinga. Amb un, no diré si és tot amunt. A més, som sereu, però és el que no acabo d'explicar. Això és el que jo no entenc. Segur, Nacho, de totes maneres... Una puntualització. Al final, el sector amb el sector esportiu, això està organitzat aquí i a la Xina Popular.
I el que representa l'esport són els clubs que s'uneixen en federacions i les federacions s'uneixen en unions de federacions. I el que està al cap d'unió de federacions és el que acaba representant la societat civil a tot el sector. I aquest és el cas del present. La Unió quants federats representa ara mateix? Nosaltres tenim 700.000 persones federades. Repeteixo, per mi hi ha unes altres prioritats, eh? Però això són com són. Saúl, Nacho, i si té alguna reportació al Pau també la farà. Vinga, Saúl, sisplau. El que s'ha escoltat és la ciutadania de Barcelona que ha votat. I aquí hi ha hagut una derrota d'un alcalde que tenia aquest projecte que venia de l'anterior alcalde entre les seves prioritats. Hi ha hagut una victòria electoral d'una candidata que... Que no aposta per això. Però no ho deia, això. No ho deia, Saúl. Deixa'm acabar, dona. Ja t'he escoltat jo molt atentament. Perdona, però que claríssimament no tenia això entre les seves prioritats. Que claríssimament ha fet un relat i un discurs de combatre aquest tipus de projecte grandiloquent. I, per tant, que aquest tipus de projecte amb aquesta alcaldessa no lligaven era evident i no pot sorprendre a ningú. Per tant, jo el primer que vull dir és que és coherent amb el que ha votat a Barcelona en Comú i amb el que aquesta candidata, convertida en alcaldessa, decideix. Segon, aplaudeixo que, finalment, la gent vota una cosa, es constitueix un ajuntament i en molt poc temps es comencen a prendre decisions. Per tant, a favor de la política en el sentit de reacció, de resposta i de resultats concrets. Perquè a vegades critiquem els polítics perquè votes coses diferents i tots fan el mateix. Doncs home, escolti, estarem d'acord o no? De totes maneres, tu veus cada qual... L'única cosa que no m'agrada i que sí que vull criticar és que jo crec que precisament aquesta alcaldessa que ha criticat que el president Mas... la deslleialtat institucional amb el tema del deute, d'alguna reacció després de les eleccions i tal, no hauria costat gens trucar als alcaldes del territori. És l'única cosa que em sembla que se li pot criticar. Nacho, que heu sentit les dues coses que diu el Saúl, té raó. Sobretot en la qüestió, jo crec que al final hi ha hagut una clara precipitació per part de la senyora Colau a l'hora de prendre aquesta decisió i per mi hi ha un cert oportunisme. Jo, quan m'han preguntat l'opinió sobre els Jocs Olímpics d'hivern, és evident que per la ciutat de Barcelona a mi no em sembla una prioritat, però em semblava una bona proposta. Em semblava una proposta que podia generar un valor afegit al territori, un valor afegit a la ciutat de Barcelona en concret, no em semblava una proposta desbaratada. Per tant, per molt que alguns consideren que és una cosa absolutament inversemblant fer uns Jocs Olímpics d'hivern a Barcelona, a mi no em semblava malament. Crec que al final la senyora Colau és raonable que hagi pres aquesta decisió tenint en compte la seva trajectòria. Jo sí que l'havia sentit alguna vegada parlar en contra dels Jocs Olímpics d'hivern. I també del Mòbil World Congress, i no l'ha tirat pas enrere. Sí, però aquesta declaració és l'última que va fer. Em sembla legítim que hagi pres aquesta decisió. El que crec és que hi ha un oportunisme i un avantatgisme claríssim a l'hora de prendre-la en aquest moment precís. No tenia per què, com tu bé dius, haver-la pres en aquest moment concret, i ho ha fet, jo crec, que de cara és un cop d'efecte i és una mesura efectista, senzillament. Jo li voldria dir al Pau. Escolta, Pau i Gerard. Sí, també Pau i Gerard, perquè tanquis tu com a representant del sector. Jo li volia fer una pregunta, Pau. Digues. Jo li volia fer una pregunta. Estem a favor d'escoltar la gent o no? A mi per què m'ho preguntes? Pregunto. Estem a favor d'escoltar la gent o no? Crec que hauríeu de portar urgentment el Gerardo Pisarello com a nou primer tinent d'alcalde i portaveu del govern municipal perquè respongui la majoria de preguntes que se m'estan adreçant avui. És que no soc jo el portaveu del govern municipal, tinc una opinió... Convidat queda. Mira, farem una cosa. Tu estàs d'acord a consultar la gent? Sobre la seguiré defensant. Estàs d'acord a consultar la gent? Sí, estic d'acord. Doncs llavors fem un referèndum per decidir una qüestió d'aquestes. El que no estic d'acord és que em facin ara un joc demagògic per tancar la teva intervenció. Insisteixo, jo m'he llegit el programa de la senyora Colau i del Barcelona en Comú i en cap cas apareix l'eliminació de la candidatura dels Jocs Olímpics. Per tant, aquí, una miqueta per apuntar la teva idea, és que no ho havien dit. A veure, farem una cosa. Van dir que els esdeveniments s'havien d'organitzar de forma diferent. Gerard, darrera aportació. Gerard i Pau, Pau i Gerard. Darrera aportació, escolta, un moment. Pau, Pau Planella, darrera aportació teva abans d'anar a publicitat. Però fem una cosa, escolta. Si demà o dilluns, un moment, si demà o dilluns podem tenir en aquest programa... Pau, et demano també que intercedeixi, si pot ser per nosaltres. També posarem a l'equip de producció a treballar-hi. El tinent d'alcalde, que és qui avui ha donat també en viva les explicacions, dient que no era un tema prioritari, que per tant quedava apartat. Si demà o dilluns tenim el tinent d'alcalde aquí... Jo et demano sèrie, eh? Gerard, hi estaràs convidat. Pau, a partir de quan acabem el programa aquesta nit, intentem tenir-lo. Pactem això?
Provem-ho. No ho sé. I si no, que faci un referèndum. I si no, que faci un referèndum. Anaves a dir, perfecte. I serà un excel·lent rampero, darrera puntuació. No, no, clar, clar. Ho dic perquè aquest és un tema que també condiciona segurament el futur també de molts alcaldes i de molts habitants del Pirineu, per tant. Clar, i d'una inversió milionària per la ciutat de Barcelona i de Catalunya. Au, anem a publicitat? O anem a publicitat alguna cosa més? No, no, podem a publicitat. Anem a pausa. Per la publicitat, després de la pausa, parlarem d'un tema vinculat precisament amb una iniciativa proposta de caràcter social també de la nova alcaldessa de la ciutat de Barcelona per acabar amb la malnutrició de la ciutat de Barcelona. I parlarem també dels suposats tractes de favor que estaria rebent Isabel Pantoja a la presó. Els centres penitenciaris espanyols tracten de diferent manera els seus interns en funció de si són populars o no, de si són famosos o no. Aquest és el tema real pel qual han vingut avui els Rambleros i les Rambleres. Sobretot, Nacho Martín Blanco i Afra Blanco. Ara tornem, fins ara mateix. T'ho dic jo, que no. Que no? Ara t'ho explicaràs. Seguim en directe a la Rambla de BTV. Continuava el debat durant la pausa per la publicitat, però ara mateix parlem de les decisions que ha pres precisament avui el nou govern municipal. Decisions de les quals parlarem i que estan molt vinculades precisament amb els problemes socials de la ciutat. Malnutrició. Mireu. Acabar amb la pobresa infantil és una de les prioritats del nou govern municipal. Per això l'Ajuntament actualitzarà el cens de nens amb problemes de malnutrició. Es donaran més beques perquè puguin anar de colònies o a casals d'estiu i així assegurar-se que allà tenen les necessitats bàsiques alimentàries cobertes. A partir d'això, que tinguem un mapa clar de quina és aquesta quantitat de nens, doncs destinarem totes les partides pressupostàries, les despeses pressupostàries que siguin necessàries, primer, per poder assegurar que aquests nens puguin accedir a casals d'estiu. Una altra prioritat molt lligada a l'activisme de Ada Colau són els desnonaments. L'alcaldessa vol fixar reunions amb les entitats financeres per tractar aquest problema i, sobretot, poder trobar una solució. A més, ha ordenat que s'activi immediatament la mesa de prevenció de desnonaments. Les mesures aprovades aconseguiran acabar amb la malnutrició infantil i els desnonaments? Per cert, avui mateix a Madrid, l'alcaldessa Manuela Carmena ha anunciat que destinarà gairebé 400.000 euros per donar menús i per donar menjar i sopars a més de 2.000 menors durant aquest estiu. 2.000 menors aquest estiu. El 2014 s'hi va destinar només 258.000 euros. Per tant, ella ho augmenta a 150.000. A veure, aquestes mesures que estan comentant al vídeo seran suficients? Acabaran amb aquest problema que no té sentit que existeixi en ple segle XXI? Afra, Erika, sí. Saúl? Jo vull interpretar com una mesura de xoc. És a dir, és evident que aquesta situació s'ha de resoldre generant, o sigui, reactivant l'economia, que la gent tingui feina, que les famílies tinguin una situació òptima i, per tant, evitant que la gent arribi, i els nens, en aquest cas, arribin a aquesta situació. Jo crec que ho està fent l'alcaldessa de Madrid, ho està fent l'alcaldessa de Barcelona. En alguns ajuntaments, el canvi que hi ha hagut polític ha fet que les primeres mesures dels nous governs siguin aquestes. Per tant, estem davant d'una situació d'emergència i jo crec que és una bona notícia que es pugui fer política, i jo crec que és una bona notícia que unes institucions que el partit del govern del Partit Popular havia intentat minimitzar, restant-li marge d'inversió i de despesa i convertint els ajuntaments en meres gestories, doncs finalment puguin començar a tornar a fer política en base a atendre les necessitats dels seus ciutadans. Està clar que una ciutat que es vulgui dir digna ha de garantir unes condicions dignes per a les famílies, perquè puguin pagar els estris escolars, els menjars, les colònies d'estiu. Si no ho poden fer, no es tracta de donar xecs o subvencions o caritat, es tracta de garantir una infància plena i un dret de ciutadania plena. I jo crec que la ciutat s'ha doncs, de fer càrrec, de fet. Jo crec que l'alcaldessa amb això, així com amb els Jocs Olímpics, doncs mantinguem-ho encara en reserva. Jo crec que un pla de xoc és indispensable i, de fet, i ara vull dir també que en Collboni, per aprovar els pressupostos, va introduir una renda mínima garantida per 7.500 nens. Cert, també parlant d'aquest mateix problema. Pau, sisplau, Afra, s'estava fent prou ja amb el govern anterior. Aquesta és una mesura que erradica definitivament aquest tipus de problema, almenys durant l'estiu, o això passaria a Madrid. Com ho veieu? Gerard, també, Afra? Jo tinc una sèrie de dades, Pau, espero que no et molestin. La primera és que el 2011, amb beques menjador, es donaven, hi havia una partida pressupostària de 2 milions d'euros. Ara, aquest últim any, gràcies al govern que ha governat, precisament a les modificacions que va fer el propi Collboni, doncs han acabat amb 8 milions d'euros.
El 2011, quan hi havia l'antic govern del mateix color d'iniciativa del 2011, hi havia llista d'espera en aquestes beques menjador. Jo a les beques menjador m'agradaria fer un incís per explicar-ho ràpidament. Hi ha un decret de la Generalitat. El decret de la Generalitat marca qui pot tenir aquestes beques menjador i qui no, segons uns criteris subjectius de la llei, però en tot cas que això no ho determina l'Ajuntament, sinó és el decret de la Generalitat. Com que la Generalitat no té prou diners, els ajuntaments fan aquesta aposta per garantir. En el 2011 hi havia llista d'espera. Ara no n'hi ha de llista d'espera. No és veritat que hi hagi llista d'espera de gent que compleix els requisits que marca el decret. S'han multiplicat per 4 les beques menjadors, dels quals l'any passat més de 18.000 nens. Això ho determina, a més, no ho determina l'Ajuntament. Ho determina un consorci format pel 60% per la Generalitat i un 40% per l'Ajuntament, que es diu Consorci d'Educació, que hi ha un equip tècnic que és el mateix que hi havia abans del 2011, que hi va haver-hi durant el govern Trias i que hi ha actualment, no sé si l'han cessat a data d'hora, però en tot cas... Et sembla que malament el pla d'això, que et sembla bé? No. És que no m'acaba de quedar clar. No, em refereixo a que totes aquestes qüestions socials, el pressupost de serveis socials s'ha augmentat un 40%, s'ha donat resposta... No hi ha resposta. Des del mateix moment que hi ha nens que no tenen un plat per dinar al migdia en l'estiu, no hi ha resposta. No hi ha resposta. Perdona, sí. Però, en tot cas, jo quan compares situacions, les has de comparar amb paràmetres, diguem-ne, iguals. Exacte, si no, i el 2011 i el 2014 mateix... no són equiparables, perquè la situació d'emergència social que hi ha el 2014 és diferent. I per això hi ha moltes més ajudes actualment. Simplement, és a dir, la situació de 2014 és la que a mi m'interessa i de la qual estem parlant, i del pla de xoc que s'està fent. A mi el 2011 m'és igual. És evident que en la crisi les coses es podrien haver fet molt millor, i les mesures socials que s'haurien d'haver pres per fer front a les situacions de malnutrició infantil i tantíssimes calamitats socials més, no han estat les adequades, perquè no estaríem en el pou social en el qual ens trobem ara. I per tant, aquest pla de xoc amb aquesta inversió directa, com una de les primeres mesures que s'anuncien per part del nou govern municipal de Barcelona, entenc que no poden sorprendre a ningú perquè han estat l'eix central de la campanya de Barcelona en Comú i la demanda majoritària del vot de la ciutadania. I m'atreviria a dir, no tan sols de la ciutadania que ha votat Barcelona. A veure, a dia d'avui hi ha unes prioritats que són les prioritats socials. N'estic d'acord. I una de les prioritats socials són serveis socials, són dependència, són educació, són sanitat. Per anar també en la línia i només recordar i fer un petit apunt. Estem parlant de nens, estem parlant del seu dinar i estem parlant de famílies que no poden donar directament un plat de menjar decent als seus fills durant l'etapa d'estiu. Però més enllà d'això tenim un veritable problema, que és que aquestes famílies volen donar-li, no volen la beca, volen poder donar-li ells. I què han de fer? Ocupació. S'ha de fer llocs de treball en aquesta ciutat. Més enllà d'això, també m'agradaria que reprengués el pla d'això contra l'atur juvenil, que ja estava aprovat, que no es va fer absolutament res, que en Pau i jo en aquest sentit hi vam treballar directament des de les nostres entitats i que espero que es reprengui. I últim apunt al respecte, quan parlem de necessitats socials, parlem de sanitat. Avui és el primer dia d'ençà 30 anys que s'ha fet un ple monogràfic de temes de sanitat. Tenim personal. Tenim un 25% de retallades en el escenari del personal sanitari de la ciutat de Barcelona. No sé què està passant, però ens estem rient tots. I tenim en total a Catalunya, i gràcies a governs de dretes, tot s'ha de dir, 890 metges menys, més de 1.034 infermers i infermeres menys, més de 1.735 administratius i gestors menys, menys de 1.646 substituts que són plenament necessaris per poder cobrir una de les necessitats més bàsiques de la ciutadania, com és la sanitat pública. En aquest sentit, hi ha moltes necessitats i hi ha necessitat d'emergència social al respecte dels pobres. Però avui Ruiz no sembla que no surt del govern. No, però sí que t'haig de dir una cosa. Hi ha una cosa que sí que la senyora de Colau pot fer, i sí l'Ajuntament de Barcelona pot fer, que és respecte al Parc Salut Mar. Hi ha quatre centres de la ciutat de Barcelona que el 40% depèn directament de l'Ajuntament de Barcelona. I hi ha gent, 400 tios, que ja no s'han cobert les seves baixes. Hi ha un 25% del salari que no s'ha cobert. Hi ha llits tancats i quiròfans tancats. Hi ha un hospital que es diu de l'Esperança que només presta urgències de 8 del matí a 8 de la tarda. Per tant, hi ha coses a fer. I el pla de xoc aquest... Hi ha marge, Pau. Celebro aquest pla de xoc, aquest pla de xoc, és completament necessari, però l'emergència social... I que si funciona, és gràcies a les professionals de la xoc. Moment, tranquil, un moment. El Pau Planelles és molt bon amic del programa, però penso que avui se n'ha donat per primera vegada potser del que significa
aquest canvi de govern municipal, no? Rebre per tot arreu, en certa no, manera. És el poder. Però, no, però en positiu. No, però en positiu. Val a dir una cosa. El tio sense càrrec. No, quan et trobes... Quan et trobes en un debat... Hi ha una cosa que és certa, Pau. Quan et trobes en un debat com aquest i demanes a un company més, vol dir que la cosa no s'està fent bé. Va, més coses, senyors. Que el Nacho Martín Blanco feia estona que demanava també poder intervenir, almenys amb el següent tema, que teníem pressa per posar-lo. Vull acabar fent-nos o fent-vos... Hi havia una cosa que sí que m'agradaria, perquè això es parla molt... No. Agafar l'actual gerent de serveis socials i l'anterior gerent de serveis socials, no cal tot el programa, però sí fer un debat, un cara a cara tècnic, perquè, hòstia, parles amb uns i escolta... Però si el problema no és el tema tècnic... No, però és que les xifres... A mi m'agradaria això. Escolta'm una cosa, però el problema no és... A mi m'agradaria això. Acceptem la proposta. A mi m'agradaria això per donar claredat als números, a les dades. I escolta, ja et dic una cosa. Estàs parlant de persones, eh? No parlem de números, estem parlant de persones. No desviem el tema. Vale. El primer que s'ha de fer és acabar amb tot això. Ah, no, i tots estem d'acord amb acabar tot això. Però més enllà d'acabar amb tot això... Però jo com estic cansada d'escoltar el senyor Mas dient que es crearà ocupació i estic cansada d'escoltar el senyor Rajoy i tenir sobre la taula una reforma laboral, escolta'm, hi ha una veritable realitat, que és una emergència social. I això se'ls ha de solucionar. Dit això, podem donar un valor de qualitat. Però més enllà d'aquestes... Teníem intenció de dedicar, precisament, els darrers minuts del programa a saber si els personatges populars o famosos, com per exemple Isabel Pantoja, tenen tracte de favor o no, perquè hi ha una denúncia, precisament, de persones vinculades amb presons que... així ho avala, que en aquest cas l'estarien precisament tractant massa bé. Però com que estem a 3 minuts 40, acabem aquest tema, perquè hi havia el Nacho Martí Blanco que volia afegir alguna cosa. Crec que tu, que algú també, i Èrica, ens deixaràs en almenys un titular sobre la Pantoja al final del programa, però el tractarem demà, si pot ser, amb un vídeo. Nacho Martí Blanco, sobre el tema, probablement. Després, Dani, m'acusaràs que sóc el que monopolitzo del torn de paraula i aquestes coses que m'acostumes a dir, però... Avui que no parlem del tema nacional, estàs fora de joc, Nacho. M'has tret de la boca. Determinades coses que tampoc no són tan transcendentals, com el tema, per exemple, no el tema de la malnutrició, sinó el tema dels Jocs Olímpics, per descomptat, evidentment. Més enllà d'això, jo crec que el pla de xoc a mi em sembla raonable i, a més, jo crec que és difícil no aplaudir-lo. Una altra cosa és que hi hagi hagut més o menys debat o més o menys inclusió a l'hora de portar-lo a terme, però a mi em sembla una cosa de sentit comú i jo la celebro. Sobre el tema dels desnonaments, que és l'altre punt que es parlava, també s'ha d'admetre que la situació actual no és la mateixa que el 2011 i el 2014 ha caigut enormement el nombre de desnonaments a Espanya, al conjunt d'Espanya i a la ciutat de Barcelona. Però mira quina diferència. El senyor Trias feia 3 mesos aquí, deia, jo mai penalitzaré els bancs perquè són bons. Intento acabar... En recordeu-vos, eh, d'això? Qüestió. Al final, a mi veure l'Ajuntament de Barcelona dedicar partides importants econòmiques a coses que són realment importants, m'agrada. En canvi, veure'l dedicar enormes quantitats de diners a celebracions del tricentenari, etcètera, etcètera, doncs personalment em sembla una cosa d'allò més discutible. La imatge de les festes del tricentenari que es van fer l'any passat i aquesta imatge, òbviament, prefereixo veure la imatge de l'actual Ajuntament de Barcelona fent aquesta inversió, és evident. Darrera aportació, Èrica, perquè en aquest sentit tu volies comentar alguna cosa precisament amb la senyora Pantoja. Canviem radicalment de tema, demà tractarem aquest tema, però com que hi ha un sindicat majoritari entre presons que es diu ACAIP, que confirma els privilegis de la Pantoja i demana precisament el cessament de la directora del centre penitenciari en el qual està, n'hi ha o no n'hi ha? Tu que has tractat amb populars, amb presons, amb responsables de presons, amb directius de presons, etcètera, etcètera. Passa això encara? No crec que passi d'entrada. Jo crec que el que hi ha de dins de les presons, tant de Catalunya com d'Espanya, hi ha departaments especials, doncs per temes de seguretat o per temes de que puguin atemptar contra la seva integritat física o contra la dels demés, llavors se'ls deixa en un departament especial. O aquí a Catalunya tenim el Centre Penitenciari de Quatre Camins, un departament especial de mesures de seguretat, que és per policies, per cossos de seguretat. Vull dir que no és ni molt menys tractes de favor. I jo el que crec és que la interna, Isabel Pantoja, que està complint condemna, deu estar en un departament o secció ja destinada precisament a aquest tipus de personatges. Ara bé, jo no crec que n'hi hagi tracte de favor en qualsevol... Bàsicament perquè és tan senzill com complir els beneficis penitenciaris. Doncs diuen d'ella que entra per on entren la resta...
que té serveis, com per exemple pot entrar tres maletes en lloc d'una, que seria el normal... Bueno, bàsicament hi ha un reglament penitenciari que estableix què pot i què no pot entrar. Clar. I si en l'hipotètic cas que hi hagués un tracte de favor per part de la directora, els funcionaris que revisen això no li deixarien passar, perquè si estan jugant també un expedient disciplinari. Senyors, ho deixem aquí. Avui marxem amb unes imatges precisament d'una cuinera molt coneguda a casa nostra, em refereixo a la de Parellada, i del seu restaurant, perquè avui aquesta nit estan fent ara de mateix una cosa francament especial, un sopar amb aliments que es podien consumir perfectament, però que havien estat rebutjats pel circuit comercial normal, perquè, per exemple, eren lletjos, estaven una miqueta, potser aparentment només en mal estat, tenien cops o havien superat la data de consum preferent, és a dir, la data de caducitat. La data de consum preferent, no la data de caducitat. La proposta es diu GastroRecup, de recuperació, precisament, de material gastronòmic, d'aliments, i vol conscienciar-nos sobre el malbaratament dels aliments. El sopar costava només 4 euros, un tipus també d'iniciativa, a la qual des d'aquí donem també l'enhorabona, que serveix per conscienciar, insisteixo, Ada, sobre la necessitat... Ha sortit ara? No, que dic que es diu Ada, no? Ada, sí, exacte, es diu Ada Parellada. Ara sortia la Colau. La cuina està tancada, ja, no? És el moment de les Hades, no? Cert? Estan completant, eh? Sense H. Sense H, correcte. Senyors, ho deixem aquí. Gràcies a Olga Gordillo per haver-nos acompanyat. A Ferran, com plaer. Merci, gràcies. Ja l'Esteve, també. Sort en tenim de l'Ajuntament, en tot cas. Molt bé, exacte. El d'ara i el d'abans, vols dir, no? De tots. Perfecte. Perquè el de la Mahumà, per part de l'Ajuntament. S'ha quedat per l'Anxo perquè no m'hi puc tractar prou abastament el tema de la pantofa, que sé que... Jo estava preparant, evidentment. Eric, com plaer, de veritat. Pau Planelles, demà sessió de sauna i massatge. Per recuperar-se. Gràcies, Pau, plaer, de veritat. Rambleros, tornem demà. Bona nit, fins ara, que vagi bé.